Comencem així a parlar de la nostra gent gran. Ja ho saben, la gran gent. Gent gran, gran gent. Marina Perelló, com estàs, Marina? Bona vesprada. Què ens has preparat Hola, esta Susana. setmana? Bona vesprada. Hola. Doncs mira, esta setmana vinc a parlar-te de projectes carregats d'il·lusió. A la residència de persones majors de Montcada, com en moltes altres, estan també patint les conseqüències de la Covid, però no volen que el virus i les dades monopolitzen el seu temps. Per això desenvolupen projectes plens de vida i de ràdio. Escolta, perquè així m'ho han contat. Sembla que les notícies roïnes han acabat per eclipsar les bones. Ens hem endinsat en el pessimisme que acompanya les informacions sobre residències, les xifres més tràgiques, les notícies més esgarrifoses. Però de sobte, un dia, comences a bussejar i t'adones que als centres de la gent gran encara queden projectes amb molta, molta vida. A la residència de persones majors de Montcada en fan un de ben especial. Buenos días a todos, un martes más, bienvenidos a nuestra radionovela. Luego viene lo positivo de la semana. Pues pensamos una cosa positiva que nos pueda ayudar a nosotros, que os puede llevar o puede ayudar a otras personas. Qui escolten és Margarita, una de les participants en este projecte de radionovela carregat de seccions. Seccions que ens expliquen Lola i Vicenta amb la veu càrregada d'il·lusió. Hacemos, pues mira, uno que le decimos el confinamiento, hacemos una radionovela que le llamamos historias para entretener. También hacemos un chiste, también entra una receta de cocina y hacemos muchas cosas. Y lo pasamos muy entretenidos y muy bien. Pues hablamos de muchas cosas. Y hablamos, pues, de algún cantante. El otro día hablamos de Nino Bravo. Tenemos que decir dónde nació y está muy bien repartido. Cada quan el preparen, ens ho conta Inés. Ya llevamos eso, pues 9 programas, o sea, ¿cuánto se escucha el programa? Pues cada 15 días aquí directamente. Però com fan per a preparar-ho? Com sempre, amb una miqueta d'esforç i amb molt bona voluntat. Ens ho conten Carmen López y Carmen García. Pero claro, es el ratito que te reúne y al ensayo pues te alegra y estás contenta y todo eso. Y te ríes a lo mejor de la compañera, de lo que ha dicho. Semana sube Daniel, el psicólogo, y ensayamos con él. Luego los demás días ensayamos a las 5 de la tarde en la Rotona. Todos los que participamos en la radionovela. Del projecte se'n queden només coses boniques. D'una banda, la il·lusió de conèixer-se millor, com ens conta Margarita. Nos ha ayudado a conocernos más en el carácter de cada una, en la forma de pensar, pero siempre partiendo de la base de que tenemos que respetar el carácter de cada uno y las opiniones. Nos hemos conocido y nos estamos conociendo mucho más. D'altra, el fet de saber que les famílies escoltaran el que han preparat, i això ompli Lola d'emoció. Me emociono mucho saber que me van a oír, claro, aunque ahora de momento no nos podemos ver. Por lo menos me escuchan, aunque sea por la radio, y yo me emociono mucho. I a Carmen López la fa tan feliç. Te alegras, ¿no? Ay, pues estamos escuchando por la radiofonía que donde lo ponen, claro, como eso ya lo suben al internet. Muy contenta por una cosa que no la había hecho nunca. Ahora que te veas así, pues la verdad te llena de alegría y de satisfacción. Els familiars no dubten ni un segon a dir-li a Inés quan l'escolten «Està feta un artista» i esclata a riure a l'altra banda del telèfon quan m'ho conta. I jo no puc evitar comenzar a riure amb ella. Yo sí me gusta. De hecho, mis hijos que ya lo han leído 8 programas, dice que le gusta mucho cómo lo hago, de que soy una artista barata.
I parlant de somriures i de projectes, el radiofònic no és l'únic que duen a terme a la residència. Totes elles comparteixen també telefonades amb alumnes de l'institut proper al seu centre. Núria, Sònia, Abigail estan enamorades dels joves que cada setmana parlen amb elles i els conten coses, moltes coses, com ens conta Carmen. Pues es interesante porque hablar también así de tú a tú con la gente joven también nos ayuda a conocer cómo piensan ellos y ellos a saber cómo pensamos nosotros, que somos más mayores que ellos. Per a Lola, tindre relació amb gent tan jove i més encara fora del centre és tota una alenada d'aire fresc. Ella me cuenta historias, también ella me cuenta su vida y la historia que tiene con lo que está estudiando, que estudia mucho, y yo pues también le cuento parte de mi vida y lo que hacemos. Lola, Carmen García i Carmen López, Margarita, Inés i Vicenta són mostra de tota la vida que es mou cada dia a les residències, la veu de tots els projectes en marxa, els que han hagut d'aturar-se i la de les ganes que tots els grans encara tenen, l'estima que encara irradien, perquè d'estima en saben i molt. Als centres de persones grans on ara esperen que tot això passe, els grups, com conta Margarita, esdevenen família. Antes yo era muy introvertida. Bueno, para mí ahora ya es normal el hablar más, el expansionarme, que eso lo he conseguido aquí. Y el venir yo a la residencia, pues eso para mí ha supuesto mucho, un beneficio. Yo considero a todos los integrantes de la residencia mi familia, porque yo esa familia hace años que no la tengo. Ara em quede amb les seues veus i somriures, amb les seues històries. Me les guarde totes per al dia que només escoltem notícies roïnes, per a pensar-les, per a que ens dibuixen somriures i ens espenten una miqueta la vida. Perquè este Nadal no els calen estrelles, elles són ja llum i estic convençuda que tot el que fan, siga ràdio o voluntariat, brilla. I tant. I la veritat és que fa goig sentir que encara es produïssin projectes així de bonics, Marina? I tant, Susana, i